me'l planté de l'orquestra El Gegant del Rec. A ConArte aprenem a ficar els violonxes i els violins. Ensenyem amb una cadira. Toquem amb l'arc i el pizzicato. Ara toquem amb unes cançons. Hola, som el planter dels ministres de l'Orquestra Gegant del Rec. Ens trobem cada dimecres a l'aula de música per aprendre a tocar els violins i violoncels. Aprenem a tocar les notes i cançons. Sí, hem après a passar l'arc i si tenim temps ho fem. Les professores són molt simpàtiques, es diuen Alba i Maria. Ens ho passem molt bé a ConArte perquè aprenem molt. No, it's not enough.